Amigues i amics, mentre els europeus llancem a la brossa més de 88 milions de tones de menjar, el que és el mateix, 173 quilos per persona i any, hi ha 55 milions d'europeus que no es poden permetre un àpat de qualitat cada 2 dies. Aquestes xifres no poden ser només això, xifres i paraules. Ens han de fer actuar, i actuar assumint que no hi ha espai per mirar cap a un altre costat. La responsabilitat comença a la cuina de casa o al carro del supermercat, i és clar que sí, també recauen als nostres carrers, els nostres costums i les polítiques que es puguin desenvolupar des de les nostres institucions. Aquesta setmana, per exemple, el Parlament Europeu ha proposat un seguit de mesures per reduir a la meitat el malbaratament alimentari d'aquí a l'any 2030. Val a dir que la reducció del malbaratament alimentari és una de les línies d'acció de la transició cap a una economia circular de la que ja hem parlat sovint en aquest espai, on tots els residus es puguin convertir en recursos i on tot es pugui reaprofitar i reciclar. Ara que sembla que està de moda posar en qüestió què és i què fa la Unió Europea, penso que val la pena reivindicar que aquesta lluita per un món més sostenible l'estem liderant els europeus en el context global. I no només això, sinó que la nostra acció és clau per una transformació sostenible del planeta. És per això que, a propòsit de la visita del secretari general de les Nacions Unides, Antonio Guterres, aquesta setmana al Parlament Europeu, crec que val la pena destacar la importància dels objectius de desenvolupament sostenible que promou les Nacions Unides. Uns objectius que la Unió Europea ha fet seus amb capacitat i voluntat d'assolir-los. I tots podem aportar el nostre granet de sorra, sigui per reduir el malbaratament dels aliments, sigui per impulsar el reciclatge, sigui per reduir les emissions, sigui per contribuir en accions comunitàries o socials. El que sigui, però amb la determinació que aquests objectius no es quedin en una llista, no es quedin en paraules. Del paper a l'acció. No hi ha un altre camí.